Hola, jo bueno, sóc en Jordi Sorribes. Pels que no em coneixeu, bueno, sóc adjunt de pediatria, que treballo aquí a l'Arnau de Vilanova i bueno, seré una mica el responsable de la futura unitat de crítics pediàtrics que estem aquí doncs, muntant. I, bueno, i el Ramon em va comentar doncs, de fer aquesta sessió d'una mica sueroteràpia en els nens, que bueno, si no és un tema molt de primària, però bueno, intentaré fer doncs, unes pinzellades perquè tingueu una miqueta clar. Llavors, quins són els punts claus o els objectius que jo vull que traigueu d'aquesta sessió? No? Doncs, primer, per suposat, saber valorar els estats de deshidratació d'un nen, quines eines tenim, etc etc. No? Després, parlar una mica de la fórmula de Holiday que tots coneixem, que ja ens expliquen d'R1, una mica d'on surt aquesta fórmula, si és vàlida, temes que ara es comenten, no? Com els càlculs segons el pes ideal del nen i no el pes real, no? Perquè doncs, podem tenir nens que pesen de 2 anys que pesen prop de 20 quilos i nens de 2 anys que en pesen prop de 10. I dius, el que pesa el doble poder no necessita el doble de líquids, no? I després, doncs, un tema que cada vegada se'n parla més, que és realment quina quantitat d'ions necessitem, no? Llavors us explicaré una mica què porta cada suero, és a dir, els sueros comercials, un suero fisiològic, un glucosat al 5%, és a dir, quan parlem d'aquests tipus de sueros o els glucosalins, saber realment què porten i quins números i saber interpretar els números, no? I després doncs, us he posat com una espècie de cas clínic interactiu, encara que no em respongueu, però bueno, vosaltres podeu anar pensant allà on estigueu i després unes pinzellades, jo crec una miqueta de casos pràctics que us podeu trobar en el centre de salut, amb les perfusions que suposo que tindreu en el centre de salut, que seran bàsicament un fisiològic i un glucosalí, i una miqueta, doncs, què podeu posar en cada situació. Vale? I per suposat, al final, doncs, intentar resoldre-us tots els dubtes possibles que tingueu. Vale? Llavors, quan parlem de deshidratació, què vol dir? Doncs és una alteració metabòlica deguda a la pèrdua tant d'aigua com d'electròlits, que pot arribar a comprometre les funcions orgàniques d'un nen, no? Sempre es produeix un balanç hidrosalí negatiu, ja sigui per disminució de les entrades o per augment de les pèrdues o per ambdues coses, no? Típic nen que està amb gastroenteritis i que, a més, o no tolera o es nega a menjar o beure res, no? Quines causes poden haver-hi de deshidratació? Doncs, en nens, les més freqüents i que més es coneixen i que més ens trobem a la pràctica diària, doncs les gastroenteritis, no? Pèrdues, amb vòmits, diarrees, etc etc. I després també doncs, poden haver-hi altres causes més, menys freqüents, podríem dir, no? De més causes extradigestives, ja sigui doncs, causes metabòliques, cetoacidosi diabètica, tubulopaties, grans cremats, nens amb hipertèrmia, causes ja més iatrogèniques o així d'abús de diürètica, és molt raro en nens, no? Però bueno, per saber-ho. Llavors, sempre, tot nen que entra per la porta, no vingui deshidratat o no, la primera aproximació que tots fem, no? Triangle d'avaluació pediàtrica, i amb això ja ens fem un esquema mental, almenys de per on tirar o per guiar les nostres actuacions en un primer moment, no? Com podem definir els graus de deshidratació? Doncs, idealment, si ho coneixem, però realment a la vida diària no ho tindrem sempre, per la pèrdua de pes. És a dir, si el nen pesava X i ha perdut 500 grams, amb el pes d'ara que tenim a la consulta, doncs podem calcular el percentatge de pes que ha perdut, no? Clàssicament es defineix com una deshidratació lleu quan perden fins a un 3-5%, moderada entre un 6 i un 10% de pèrdua de pes i greu quan perden més d'un 10% del pes. I a part d'això, doncs, tenim tots els signes que podem trobar en el nen amb una exploració bàsica i sense perdre més de 2 minuts, no? Per suposar l'estat de consciència, el plec, com tenim la pell, com tenim les mucoses, no? I després les constants. Saber, jo sempre dic que els nens tenen, bueno, la tensió arterial aguanta molt, és a dir, nens que estan amb una deshidratació moderada o inclús greu,
poden tenir la tensió arterial normal, val? I en aquest cas el que ens hauríem de fixar realment és amb el pols, no? És a dir, si aquest nen està taquicàrdic o no ho està. Què tenim així a la consulta i com una eina que funciona molt? Doncs l'escala de Gordy, que suposo que tots trobarem, no? És una escala amb tots aquests ítems. Cada ítem, si el nen ho presenta, val un punt i, bueno, es sumen al final tots els punts que presenti el nen i podem determinar el grau de deshidratació que presenta el pacient. Vale? I a part de tot això, quins tipus de deshidratació trobem? Doncs sempre hi ha una pèrdua de pes perquè hem perdut aigua i electròlits, i la deshidratació com pot ser? Doncs el més normal és que trobem una deshidratació extracel·lular, o podríem dir isohipotònica, no? On el sodi estarà normal o baix, trobarem un nen decaigut, la fontanel·la, si és que la té oberta, i els ulls estaran enfonsats, i hi haurà una pèrdua d'aigua intravascular que ens suposarà, doncs, una taquicàrdia, una hipotensió, un pols dèbil, la perfusió capilar en l'entida, etcètera, etcètera, i una pèrdua de l'espai intersticial on veurem el plec cutani, etcètera, etcètera, i podem arribar a veure un edema cerebral. No? Deshidratacions intracel·lulars o hipertòniques que són molt més rares en nens, doncs bàsicament donen una clínica neurològica, no? Des d'irritabilitat, estats d'hiperreflexa, hipertonia, convulsions, coma, no? És una clínica molt més neurològica i que rarament ens trobarem en condicions normals, no? En pacients que venen per una deshidratació o per una gastroenteritis. Llavors, bueno, jo sempre em plantejo, no? Com hidratem un nen? És a dir, pensem realment el que fem o, com jo dic, tirem de lo que ens han explicat, tirem endavant, glucosalina un tercio a tanto por kilo i això. És a dir, realment sabem el que estem pautant o no? Llavors, jo una miqueta, després d'aquesta sessió, vull que més o menys quedi clar i que sapigueu el que porta cada suero. Bueno, una miqueta de definicions. Què vol dir quan parlem de fluidoteràpia de manteniment? Doncs, bàsicament, és administrar sueroteràpia per reposar les pèrdues fisiològiques d'aigua i electròlits i mantenir la homeostasi del nen, val? En principi, quan no presenta cap ingesta per via oral o no pot presentar cap ingesta per via oral, ja sigui perquè ha d'estar en dejú per una intervenció o perquè senzillament no tolera o perquè a vegades, doncs, un pacient respiratori que no ens convé que mengi perquè, doncs, està molt distressat i no convé que mengi, no? Fluidoteràpia de reposició, doncs, bàsicament és una fluidoteràpia per aportar les pèrdues anormals, ja siguin mantingudes o que presenta el pacient, i així intentar tornar-lo en el seu estat d'eubolèmia. Vale? Quan parleu d'osmolaritat, què volem dir? Doncs són les partícules osmòticament actives que té un volum de solució. I amb això gastaré una miqueta de temps després, perquè no és el mateix la osmolaritat d'una solució que la tonicitat d'una solució. Això ho repetiré bastant, sé que és un tema bastant difícil i així, però és un tema que jo crec que s'entén, és a dir, que està mal entès. I no sé si per un... Bueno, no ho sé, no sé si perquè s'ha explicat sempre així. Llavors, què vol dir la tonicitat? És el grau o la concentració d'una solució que pot modificar el volum celular, val? Determinada per ions capaços de crear gradients de pressió. Això què vol dir? Bàsicament, aquí estem parlant de sodi, és a dir, i el sodi, quan nosaltres el posem per vena, el que fa és moure aigua, i l'aigua es mou cap a on hi ha més sodi. Vale? Després ja tornaré a entrar. Solucions balancejades són solucions que després en parlarem una miqueta, dues pinzellades, que són solucions que actualment ja estan al mercat, s'utilitzen bastant amb anestèsia, amb UCIs i demés, que són solucions que intenten tenir un patró electrolític molt similar al plasma, amb un sodi molt similar al plasma, amb un clor, bueno, tot així bastant controlat i intentant controlar també bastant el pH. Val. Com sabem, doncs, els nens són pràcticament tot aigua. Bueno, nosaltres també, amb un 50-60%, però els nens tenen més quantitat d'aigua.
L'aigua corporal total, bàsicament, un terç la trobem a l'espai extracel·lular, ja sigui el líquid plasmàtic o el líquid intersticial, i dos terços d'aquesta aigua està a l'espai intracel·lular. Val? I aquí què vol dir aquesta frase? La pressió osmòtica és similar entre compartiments. Què vol dir? Tenim un compartiment intracel·lular on el catió principal en el nostre organisme és el potassi i tenim la pressió oncòtica extracel·lular on el catió principal és el sodi. Val? Però la pressió osmòtica entre els compartiments, gràcies a les bombes d'ions i de més, sempre és similar. Val. Parlant del sodi, el sodi és el principal catió extracel·lular. Quan s'altera la seva concentració, sempre es produeix un gradient osmòtic, és a dir, l'aigua es mou per intentar igualar pressions, és a dir, jo poso molt de sodi en un nen, per exemple, en un nen que té una hipertensió endocranial, que a mi m'interessa baixar aquesta pressió endocranial, i jo què faig? Doncs jo li poso molt de sodi a la sang, al plasma, perquè l'aigua es mogui de l'espai intracel·lular a l'espai intravascular i d'aquesta manera disminuir l'edema, disminuir el tamany celular. Val? Què passarà al revés? Doncs si jo poso una solució, una perfusió que tingui poc sodi, al final el que estaré fent és diluir el plasma, és a dir, disminuir la quantitat de sodi d'aquest plasma i l'aigua es mourà a nivell intracel·lular. Val? I llavors podem tenir el risc d'edema cerebral. Vale? Per això el gradient osmòtic comporta al final un canvi de tamany celular. D'aquí degut la importància de la tonicitat. I quan parlem de tonicitat estem parlant de concentració de sodi que porta una solució de manteniment. És a dir, jo crec que aquí hi ha molta... Bueno, que heredem molt el que tenim a neonatal, que a neonatal totes les solucions es fan per quilo de pes, no? Tants miliequivalents de sodi per quilo de pes, i al final jo crec que en pediatria, sobretot amb nen ja més gran, fora de l'època neonatal, hem de parlar de tonicitat, perquè al final hem de pensar que el sodi és un ió extracel·lular, amb la qual cosa no es poden fer càlculs per quilo de pes, sinó que hem de tenir en compte la concentració que nosaltres estem administrant al nen. Intentar que aquesta concentració de sodi que li aportem sigui el més similar possible al seu plasma, bàsicament per què? Doncs per evitar aquests moviments d'aigua. Perquè si jo estic posant una solució que és menys concentrada, és a dir, que té menys sodi que el plasma del nen, al final estaré afavorint, a part de la hiponatrèmia com a tal, doncs cert risc, entre moltes cometes, d'edema cerebral, val? Perquè si jo faig una solució més hipotònica, l'aigua es mourà cap a l'interior de la cèl·lula i puc fer una miqueta de gradient d'edema cerebral. Clar que, a part de tot això, del que nosaltres posem i de més, doncs, els diferents mecanismes d'un nen, els seus canals, els seus ronyons i tot funciona i és molt difícil arribar en aquests extrems. Però jo sempre dic que és bo pensar en això, sobretot pensar en això amb un nen que mantenim a dieta absoluta i amb un nen que tingui una malaltia greu, val? I per intentar, sobretot, evitar la iatrogènia nostra en el màxim possible. Val? I després, parlar que no és el mateix l'osmolaritat química que l'osmolaritat efectiva. És a dir, per exemple, i després ho veurem en un quadre, una solució... Per exemple, el suero glucosat al 5%, és a dir, que el suero glucosat al 5% veurem que només té glucosa, és a dir, és sucre i aigua lliure, és una solució que és pràcticament isoosmolar. ¿Vale? És a dir, té pràcticament la mateixa osmolaritat que la que podem tenir al plasma. Què passa? Que el sucre, com a tal, no participa en la tonicitat i en quan jo fico sucre en el torrent sanguini d'un nen, si el fico sense res més, aquest sucre ràpidament se'n va a intracel·lular i al final em quedarà un gradient d'aigua lliure molt gran en aquest nen. Llavors el diluiré. Val? Per això no ens hem de fixar tant en l'osmolaritat química d'un component, d'un suero, sinó més en l'osmolaritat efectiva o en la tonicitat o sobretot, el que us dic, en la quantitat de sodi que porta aquesta solució. Val?
L'equilibri d'aigua corporal nostre, d'un nen o el que sigui, doncs bàsicament està controlat per tres elements. És a dir, un, per la ingesta hídrica que jo faci, dos, per l'estat del meu sistema renal i tres, per l'hormona antidiurètica. Val? Què fa l'hormona antidiurètica? Doncs bàsicament redueix la diuresi i augmenta la retenció hídrica. Val? Hi ha moltes situacions que afavoreixen que es secreti hormona antidiurètica, val? Sobretot estats d'estrès, perioperatoris, immobilitzacions prolongades, nàusees, vòmits, febre o malalties infeccioses greus, meningitis. Val? Per què dic això? Perquè si nosaltres, per exemple, no és raro trobar, imaginem-nos un nen que ens ve amb febre, amb distrés, fem l'auscultació, té una hipoventilació clara en un costat i, bueno, i al final doncs, l'envieu a l'hospital, li fem una placa, té una pneumonia, que sí, més menys derrame, etcètera, etcètera, val? Per un pneumococ o més igual. I en aquest nen li acabo fent una analítica. Moltes pneumonies, si ens fixem, i és un nen que ha estat, és a dir, que no li hem posat cap suero ni res, doncs, si ens fixem en les analítiques de moltes pneumonies, de les de veritat, no? Veurem que poden tenir un sodi basal ja, la primera analítica, de 130, 131, 132, val? És a dir, una miqueta baix. Aquests nens probablement estan fent una mica de CADH, és a dir, probablement estan retenint aigua lliure, etcètera, etcètera. Amb la qual cosa, és a dir, el seu propi organisme ja està retenint aigua lliure, amb la qual cosa encara m'està diluint més el sodi que tinc a la meva sang. Imaginem-nos que ara nosaltres posem un suero que té molt poc sodi, encara l'estarem diluint molt més. Val? Llavors, és a dir, insistiré molt amb aquest tema. Vale? Però, bueno, llavors, clàssicament, com calculem la hidratació dels nens? Doncs bé, clàssicament ho fem amb la fórmula de Holiday, que tots ens han explicat, que és treta d'un article de l'any 56, és a dir, que ha plogut molt, i bàsicament, mitjançant uns càlculs que van fer aquests dos doctors amb el metabolisme energètic, doncs van determinar, doncs, bueno, el que tots sabem, no? Que per sota de 10 quilos el volum és de 100 mil·lilitres per cada quilo de pes, per sota, bueno, de 10 a 20 quilos, doncs 50 mil·lilitres per quilo de pes, més el litre que ja portàvem, i per sobre dels 20 quilos, doncs 20 mil·lilitres per quilo de pes, més, diguem-ne, els 1.500 que ja portàvem. I, bueno, si us heu llegit l'article o el que es desprèn de l'article, no acaben de tenir clar el tema dels ions. I diuen, bueno, conclueixen que respecte a la necessitat d'electrolits, doncs que, bueno, com sempre, no? Que es necessiten més estudis, però sí que fan una aproximació i diuen, bueno, poder els líquids que, o sigui, els electrolits que necessita un nen poden ser similars al que té la llet materna. I llavors van mirar i la llet materna, doncs, aproximadament per litre, doncs té entre 30 a 35 miliequivalents de sodi. I van dir, doncs, bueno, poder necessiten entre 30 i 35 miliequivalents de sodi. Però conclueien que l'estudi no era per això i que es necessitaven més estudis. Però diguem-ne que el món de la pediatria es va aferrar bastant amb això, amb aquesta premissa sobre la llet materna i, bueno, i realment sempre s'han utilitzat solucions de manteniment molt hipotòniques, no? Perquè clàssicament, doncs vosaltres haureu portat glucosalins un cinquè, que els glucosalins un cinquè doncs aproximadament tenen 30 miliequivalents per litre de sodi, no? I ara actualment estem pautant molt glucosalins un terç que tenen 50 miliequivalents per litre de sodi, quan un nen a la sang té al voltant de 140 miliequivalents de sodi per litre, no? Llavors, bueno, ja dic, podem estar causant una mica de iatrogènia, no? Com podem calcular el volum de deshidratació? Doncs el que deia abans, si tenim el pes inicial i el pes actual, doncs això, entre cometes, va a missa. I si no, doncs podem fer aquest
càlcul més indirecte, que és bàsicament el pes, fa el percentatge de deshidratació per 10, i amb això es dirà els mil·lilitres de dèficit que calculem que pugui tenir aquest nen. I aquí és on jo vaig, no? És a dir, aquests càlculs realment de Holiday, quan parlem de pes ideal o de pes real, doncs no acaben de ser del tot reals, perquè doncs, hi ha nens d'un any que poden pesar 8 quilos i nens d'un any que en poden pesar el doble, 16 quilos. Llavors dius, probablement aquests nens que pesen 16 quilos, gran part del seu teixit, sigui doncs, teixit adipós i de més, que no necessita realment pràcticament el doble de volum que li estaríem posant, no? Llavors, cada vegada més, i, bueno, i sobretot doncs, els pacients nefròpates que dir, no? Doncs es tendeix a calcular o bé intentar fer com una estimació més per edat, és a dir, doncs, quin pes li tocaria més o menys per edat, etcètera, etcètera, o si no, tirar de la superfície corporal del nen, no? I calcular les necessitats del dia segons aquest, bueno, 1.500 mil·lilitres per metre quadrat per dia, estic parlant com a solució de manteniment. No, llavors, jo crec que en un futur no gaire llunyà tendirem més a pautar sueros més per superfície corporal o pes ideal del nen, que no com l'estem pautant ara, que és per pes real, que a vegades podem, sobretot, sobreestimar, ara que tenim els nens tan ben nutrits, doncs podem intentar sobreestimar els líquids que necessita aquest nen, no? Doncs bé, entrant una miqueta més en tema de sueros i ja sento aquest rotllo una miqueta de més fisiopatologia, però bueno, que sueroteràpia ideal, doncs realment no existeix. No existeix, és a dir, hem d'intentar individualitzar en cada nen, vigilar l'evolució, etc etc. Sí que hem de tenir present, sobretot quan parlem del nen hospitalitzat, doncs que la fluidoteràpia és el tractament més freqüent que porta el nen hospitalitzat i moltes vegades, sobretot quan pregunto als residents, escolta, però sabeu realment que porta un glucosil intern? No, però bueno, com que es posa així, doncs m'ho han dit que es posi així i ho posem i ja està. Llavors, realment jo sempre dic, bueno, però hem de saber què pautem sobretot i per què, però sobretot saber què li estem posant, no? Doncs bé, això és un quadre resum, segur que n'hi ha més, però bueno, una miqueta dels sueros que podem trobar, sobretot a l'hospital. Jo crec que al centre de salut bàsicament tindreu, i si no després em corregiu en els comentaris, tindreu el glucosat al 5%, que bàsicament és un suero que només té glucosa, és a dir, té 5 grams de glucosa per cada 100 mil·lilitres o 50 grams de glucosa per cada litre. Tenim el famós fisiològic, que jo aquí us dic què n'és de fisiològic, perquè si un suero fisiològic té 150 miliequivalents de sodi, ja és més, ja té més sodi que el que pot tenir un nen en el seu plasma. És un suero més aviat hipertònic i sobretot de clor, és a dir, un nen al plasma pot tenir al voltant de 90-95 miliequivalents per litre de clor, és a dir, estem fent, és un suero molt hiperclorèmic i després veurem que això pot comportar problemes, però bueno, és el que tenim, no? I després tenim aquestes solucions combinades, que són el glucosalí 1/5 i el glucosalí 1/3, que bàsicament la fracció, és a dir, l'1/5 i l'1/3, doncs surt de la quantitat de sodi, és a dir, el glucosalí 1/5 doncs, té 1/5 part de sodi que pot tenir un fisiològic, no? Si el fisiològic té 150, doncs el glucosalí 1/5 tindrà 30 mil·liequivalents per litre, no? I l'1/3, doncs una tercera part. Si el fisiològic té 150, el glucosil intern tindrà 50 mil·liequivalents de sodi. Val? Després tenim el Ringer, que aquest no s'utilitza bastant. I després bueno, tenim els per poder aportar els electròlits, no? Les ampolletes de clorur sòdic, el 20%, que això no ho sé ni si en tindríeu al centre de salut. Jo crec que al centre de salut sobretot tindreu doncs, fisiològic, glucosat al 5 i no sé si un 5è, 1/3. Val? Si ens fixem en la osmolaritat química que ve en les ampolles, no? Si jo miro l'ampolla, miro l'etiqueta del suero, doncs ve osmolaritat i veig glucosat un 5, el 5%, 278. I en canvi el fisiològic, 308. Ara bé, la osmolaritat efectiva o la tonicitat, aquest sí que la té. És a dir, perquè té una concentració de sodi, encara que sigui una miqueta més alta, més semblant
a la concentració que pot tenir un nen. Ara bé, el glucosa del 5% no té res de sodi i tota aquesta osmolaritat que li estic passant, només, diguem-ne, olorar el torrent sanguini del nen, desapareixerà. És a dir, perquè tota aquesta glucosa entrarà ràpidament a l'espai intracel·lular, no sé que sigui un nen diabètic, però bueno, entrarà ràpidament a l'espai intracel·lular i em quedaré tot amb aigua lliure. És a dir, amb zero d'osmolaritat i amb la qual cosa amb un risc de produir pues, hiponatrèmies, més risc d'edema cerebral, etcètera, etcètera. Vale? Llavors, els líquids hipotònics que clàssicament s'han utilitzat en pediatria, no? El glucosalí, sobretot un terç o un cinquè, són mal anomenats isoosmolars, perquè, és a dir, no són, o sigui, perdó, són mal anomenats isotònics, no són líquids isotònics, perquè són líquids que els components que participen en la tonicitat, és a dir, el sodi, el tenen més baix que el sodi que tenim en el plasma. Llavors són líquids hipotònics, que tinguin sucre i també amb això la osmolaritat química d'aquesta solució sigui igual que la del plasma? Sí, però com que el sucre hem dit que no participa en la tonicitat, al final és com si estigués aportant aigua lliure, que diguem-ne no va enlloc perquè no es manté el torrent intracel·lular, només em farà que inflar les cèl·lules amb el conseqüent perill, etcètera, etcètera. Val? Com tot, en pediatria i sempre doncs, falten assajos clínics. Veurem que s'ha publicat molt sobre la matèria i es porta molts anys publicant, però tot i així falten assajos clínics. I cert és que, i com ho veiem amb la pràctica diària, perquè s'utilitzen i s'utilitzaran, en el nen sa, en el nen que no té, que el seu ronyó funciona perfectament, en el nen que doncs, poder el mantens a dieta el menys possible, és a dir, poder estar a dieta 12-24 hores fins que milloren una miqueta els vòmits o fins que milloren una miqueta la situació respiratòria, però de seguida fem menjar els nens. Llavors, no trobem nens que tinguin efectes indesitjables, però en el nen realment greument malalt, no? Sobretot ja pensant en UCI, però bueno, nens que podem tenir, doncs, per exemple, l'exemple de la pneumonia, no? Un nen amb una pneumonia pneumocòcica que a més no tolera i a més està fent un CIADH per la seva banda, si a més jo li aporto uns líquids hipotònics, encara estaré augmentant més el seu estat hiponatrèmic. Val? I sí que és cert que s'ha publicat, no? Que la hiponatrèmia és l'alteració iònica més freqüent que es troba en el nen hospitalitzat. I el que jo em dic moltes vegades, és a dir, aquesta hiponatrèmia, la gran majoria de vegades l'haurem causat nosaltres. L'haurem causat nosaltres per administrar un excés d'aigua lliure i produir un dèficit de sodi extracel·lular. Val? Després també s'ha publicant molt en quant a la hiponatrèmia i el dany neurològic. Val? Sempre amb tota lesió cerebral hi ha un edema citotòxic i un edema vasogènic. Val? I s'ha publicat que nens amb encefalitis, una hiponatrèmia lleu, encara que sigui lleu, és a dir, una disminució del sodi de només 4 mil·limols per litre, ja s'associa a un empitjorament o un dany neurològic. Val? És a dir, pacients amb lesió neurològica, sobretot el que us podeu trobar al centre de salut i se m'acut, doncs, traumes, no? És a dir, un nen que poder vingui que s'hagi fotut de lloros a casa o que l'hagin atropellat davant del centre de salut, etcètera, etcètera, i que la primera rebuda l'heu de fer vosaltres, doncs pensar que aquest nen pot tenir lesió neurològica, al final tornarem a repassar això, i pensar molt que el sodi d'aquest pacient, el sodi plasmàtic d'aquest pacient, l'hem de mantenir en uns nivells el més normal possible. Val? I sobretot evitar moviments ràpids del sodi. És a dir, és més important en quant al dany neurològic, la velocitat de disminució del sodi, que no el sodi absolut que trobem. Vale? Llavors, bueno, sí que és cert que quan parlem de nen greu o estats de xoc o ressuscitació, parada cardíaca, etcètera, etcètera, el suero salí fisiològic està acceptat, no? Com per expandir volum. No? És nen que està xocat, bolus el que doni la via de 10-20 mil·lilitres per quilo de fisiològic, però realment està acceptat com a fluid de manteniment. Doncs, bueno, s'ha publicat ja molt, val?
Bueno, des d'articles que diuen que la hiponatrèmia pot estar causada per als règims de fluidoteràpia habituals als hospitals, bueno, hiponatrèmies agudes en nens ingressats a l'hospital, els factors que poden contribuir, etc etc. Llavors, bueno, fent molt èmfasi en que realment es veu que hi ha molts nens amb alteracions, si bé és cert que simptomàtiques, però en nens amb alteracions, amb hiponatrèmies ingressats als hospitals, i que en canvi s'ha vist que nens que porten solucions isotòniques, val? És a dir, solucions amb una concentració de sodi de 130, 140, 150 miliequivalents per litre, no presenten més risc d'hipernatrèmia. Val? En canvi, del contrari, sí que s'ha vist nens que estan amb perfusions hipotòniques i sí que tenen més risc d'hiponatrèmia. Llavors, quines recomanacions generals en quant a la fluidoteràpia? Doncs bé, s'ha de valorar l'aport de sodi en relació al volum que estem infundint, és a dir, en relació al volum de solució que volem i no al pes, val? Per fer un balanç de la tonicitat. Tenir present que en el nen hospitalitzat, nen greu, és molt freqüent el CADH. Val? Llavors tenen una incapacitat per excretar aigua lliure. Serà nens que tendiran a la oligúria i tendiran a estar hiponatrèmics perquè els seus ronyons estan retenint aigua lliure. Val? Llavors hi haurà un risc d'hiponatrèmia. Hauríem d'evitar fluids hipotònics de rutina. Val? Jo sempre dic evitar fluids hipotònics de rutina en el nen que tinguis dieta absoluta, el nen que està en una situació d'estrès important, s'haurien d'evitar fluids hipotònics. Diferent és el nen que, bueno, que per complementar una mica, que no acaba de menjar, no, un bronquiolito, que no acaba de menjar el que li tocaria, doncs li posa una miqueta de perfusió de manteniment, encara que no sigui el 100% de les necessitats basals, el 50%, llavors aquí el risc realment d'hiponatrèmia és molt baix. No? Però bueno, sempre intentar tenir una miqueta en ment, no? Utilitzar fluids isotònics respecte al plasma, excepte, no, en estats de diabetes insípida, disnatrèmies, quan volem restringir molt el volum, en els recent nascuts, que no m'hi ficaré, no? I, bueno, intentar individualitzar la composició, val? Sabent els sueros que tenim, sabem l'estat del nen, per on pot tirar, si li donarem de menjar, si no li donarem, veient l'analítica del nen i intentar fer el suero el més adaptat al nen possible i, per suposat, anar controlant clínicament i analíticament el nen. Val? Això com ho podem fer? Doncs bé, tenim sueros comercials, és a dir, que les cases comercials ja ens proporcionen, o bé podem fabricar nosaltres un propi suero, no? Partint, per exemple, d'un glucosat al 5%, no? Que no té cap tipus d'ions, i aquí li afegeixo jo el sodi i el clor o el potassi que jo vulgui. No? Tenim les dues opcions. Llavors, sueros comercials, he posat aquests dos, que és els que podem trobar, no? Jo crec que als centres de salut. Llavors tenim el fisiològic, el 0,9%, que ja he dit que de fisiològic poc en té, perquè té molta quantitat de sodi i, sobretot, el que no ens agrada, molta quantitat de clor. Llavors, són sueros que al tenir tant de clor, sobretot si es mantenen durant molt de temps, i això doncs, a les UCIs ho podem veure en pacient neurocrític o pacient amb politraumatitzats que necessiten molta quantitat d'hipertònics, etc, que al final són nens que acaben tenint una acidosi metabòlica hiperclorèmica. Val? Els hi hem posat tant clor que al final els hi acabem produint una acidosi metabòlica, val? Que acaben tenint uns clors en sang de 120-130 que costa bastant de revertir, val? I és absolutament iatrogènic. Sí que és cert que primava el disminuir l'edema cerebral i per això li hem posat tanta quantitat de sodi, no? Buscant augmentar aquesta tonicitat en sang perquè baixi o perquè la cèl·lula es deshidrati una miqueta, no? Però, bueno, és per veure que realment encara que posi fisiològic a la botella, doncs no és fisiològic, no? I després tenim els glucosalins, ja sigui un cinquè o un terç, que aquí bàsicament a la botella he trobat aquesta de Brown, per exemple, que ja t'ho posa a la cara i t'estan mentint a la cara, perquè et diu glucosalino isotónico. I dius, d'isotónico, res de res. És a dir, perquè isotónico m'estàs dient que té 50 miliequivalents de sodi
per litre. Un suero isotònic hauria de ser entre 130 i 140 miliequivalents per litre, i aquí m'estàs mentint a la cara. Però aquí és l'error que us dic, perquè parlem d'osmolaritat química, diguem-ne, dels components. Llavors, aquí tenen en compte la glucosa que porta aquesta perfusió, però no hauríem de tenir en compte la glucosa. És a dir, només hauríem de tenir en compte, quan parlem de tonicitat, que al final és la quantitat d'aigua que és capaç de moure una molècula, hauríem de tenir en compte, sobretot, el sodi. Val? I llavors, jo sempre dic, no? Què volem aportar i per què? Hem de pensar, aquest nen volem que porti glucosa? És necessari que porti glucosa aquest nen? Després us faré uns exemples pràctics, perquè més o menys amb una orientació inicial. És a dir, jo, per exemple, doncs un nen que s'acaba de fotre de lloros de la llitera i que sospita un TC greu, doncs poder, si en un primer moment no m'interessa posar-li glucosa, perquè la glucosa, com hem dit, passa ràpidament a l'espai intracel·lular, val? I si jo faig una hiperglicèmia, aquesta glucosa pot arrossegar aigua cap a l'espai intracel·lular i augmentar l'edema cerebral. Llavors, poder en un primer moment, amb un nen que se m'ha fotut de lloros, o un nen que han atropellat i que sospito un TC greu, no li aportaré glucosa, sempre i quan estigui clar, el BM test estigui conservat. Però bueno, se suposa que és un nen que ha acabat de caure, el seu estat basal, la glucosa en principi ha d'estar conservada. No? I després pensar, quina concentració de sodi li vull donar? És a dir, quina tonicitat li vull donar? Val? I aquesta és una proposta que aquí a l'Arnau, bueno, ho estem intentant començar a implementar i a parlar en farmàcia i demés. Jo ho he posat una miqueta pels companys de l'Hospital de Tremp, si és que n'hi ha algun o així, que és una proposta, no?, de nen hospitalitzat o nen greu o nen que es manté a dieta bastant de temps, no? Doncs quina perfusió de manteniment li podríem posar? Doncs, bueno, un suero glucosat al 5 o al 10%. He posat el 10% perquè poder nens menors d'un mes sí que necessiten més quantitat de sucre, però, bueno, el nen normal, més grandet, amb un 5%, en principi, per al seu metabolisme basal és normal. I afegir en aquest suero, doncs, clorur sòdic, el 3,4%, que són les ampolletes que són de 10 mil·lilitres, doncs afegir-li dues ampolles per cada 500, val? O al final serien 4 ampolles per cada litre. Amb això què aconseguim? Doncs glucosa, 5 o 10 grams per cada 100 mil·lilitres i una concentració de sodi, és a dir, una tonicitat de 136 mil·liequivalents per litre. Val? Crec que és una preparació bastant senzilla, que a més, bàsicament la farmeria sempre prepararia la mateixa perfusió i nosaltres l'únic que hauríem de pautar és el ritme. Val? Segons Holiday o segons superfície corporal o com volguéssim, només hauríem de preparar, de pautar el ritme i enfermeria sempre prepararia la mateixa perfusió. És a dir, no haurien d'anar amb cuinetes de tants miliequivalents de sodi per quilo, no sé què, no sé què, que jo crec que llavors és quan més errors es poden cometre a l'hora de tant de prescriure com de carregar. No? Llavors, aquí seria sempre la mateixa perfusió amb la mateixa quantitat de sodi i només hauríem de modificar, per suposat, el ritme segons la fórmula de Holiday o la superfície corporal. Vale? Sempre el problema el tenim amb el clor, és a dir, perquè tant amb el suero fisiològic, no?, com, per suposat, si hi afegim clorur sòdic, estaríem afegint també 136 mil·liequivalents per litre de ió clor. No? És a dir, estaríem fent una hiperclorèmia que sí que a la llarga podríem veure doncs, certs estats d'acidosis metabòliques hiperclorèmiques. Per solucionar aquest problema, actualment ja hi ha al mercat solucions balancejades, que sí que és cert que són solucions més cares, jo aquí us ho presento perquè sapigueu que hi són i que això ja està comercialitzat i que els serveis d'anestèsia, UCIs, etcètera, ja ho manegen com a perfusions de manteniment. Val? Tenim, per exemple, el plasmalite, que té una concentració de sodi de 140 mil·liequivalents per litre, té una mica de potassi, té una mica de magnesi, té una concentració de clor molt semblant a la plasmàtica i després també té part d'ions en forma d'acetat o gluconat, amb la qual cosa em permeten tamponar molt millor el pH del pacient si és que està amb acidosi. No? Llavors, per exemple, són solucions molt bones en pacients, per exemple, en pediatria, amb el que se m'acut més
amb les cetoacidosis diabètiques, no? Que són nens que venen bastant passats i a vegades doncs, ho hem de començar a corregir amb bicarbonat, etc etc. I en canvi, si poséssim aquestes perfusions des d'un principi, doncs poder no caldria posar tant bicarbonat perquè ja són solucions que permeten tamponar bastant bé tots els hidrogenions. No? Després també de les més conegudes de perfusions tenim la isofundina, que també s'utilitza bastant, val? Que té una concentració de sodi ja veieu, isotònica totalment, de 145 miliequivalents per litre. Sí que és cert que té una miqueta més de clor del que ens agradaria, val? I també té una miqueta de potassi, una miqueta de calç, una miqueta de magnesi i també els ions en forma d'acetat i en aquest cas, en comptes de gluconat, posa una mica de malat. Val? Són solucions amb una osmolaritat bastant adequada. Sí que és cert que l'únic però d'aquestes solucions és que no tenen glucosa. Val? Són solucions sense glucosa, que hauríem de tenir en compte per aportar glucosa a part, si és que el nen estarà a diabetes pilota bastant de temps, etc etc. Vale, llavors, bueno, aquí us he posat un cas pràctic, una miqueta per intentar fer una miqueta més amè i veure, bueno, i que penseu una miqueta, no? Llavors, imaginem que ens arriba aquest nen a la consulta o a l'hospital o on sigui, no? Ens pot arribar a qualsevol de nosaltres. És un lactant de 15 mesos que pesa 12 quilos, ens expliquen un quadre de gastroenteritis de 48 hores d'evolució que no tolera res i el trobem amb aquest aspecte que realment doncs, no és gens tranquil·litzador. No? És un nen amb unes mucoses seques, el signe del plec el té positiu i el trobem amb un nen bueno, doncs que té una freqüència cardíaca alta, no? Per tenir 15 mesos està molt taquicàrdic i amb una tensió però, bueno, més o menys normal. El que dèiem, els nens tenen molta capacitat d'aguantar la tensió arterial, expenses, això sí, de taquicarditzar-se, no? Bueno, què presenta aquest pacient? És un xoc compensat, ja que la tensió arterial és normal per l'edat, és un pacient sèptic, pel que hem d'iniciar antibiòtic quan abans millor, és un xoc descompensat o té una gastroenteritis i ja que està estable, doncs tolerància oral a la sala d'espera. Val? Llavors, bueno, el que deia, aproximació inicial a tot el nen, triangle d'avaluació pediàtrica. Val? Aquest nen té dos costats del triangle alterats, és a dir, té el costat circulatori i el costat d'aparença alterat, llavors seria un xoc descompensat. Val? En la qual cosa hem de córrer. Val? Quina és la primera mesura a prendre? Bueno, com que manté una adequada tensió, podem seguir intentant la rehidratació oral, que crec que no. Manté una adequada tensió, no necessita expandir volèmia, farem els càlculs i iniciarem una rehidratació endovenosa, expandirem volèmia en fisiològic a 20 mil·lilitres per quilo a passar en 30-60 minuts o encara et diria en menys, o expandirem la volèmia amb glucosalil intens a 20 mil·lilitres per quilo a expandir en 30-60 minuts. Vale? Pues, bueno, jo crec que això ja ho hem comentat abans, que jo crec que sí que quan parlem d'expandir volèmia tots estem d'acord que, o tots utilitzem el fisiològic, no? A passar, bueno, 10-20 minuts o el més ràpid que doni la via en cas de preparada cardíaca, etc etc. No? Llavors, la reanimació inicial de tot nen deshidratat, doncs, bueno, si ja està en una fase d'això que ha avançat, sobretot amb hipotensió, que ja ens ha de fer córrer bastant, o sobretot si està en parada cardiorrespiratòria o una activitat elèctrica sense pols, hem d'agafar una via el més ràpid possible. Si no tenim via o l'enfermera no pot, haurem d'anar amb una intraòssia i posar suero, el que et doni la via. Val? Cada vegada s'està intentant restringir una mica més la quantitat de suero. Ara es parla de bolus a 10 mil·lilitres per quilo, val? Però anar reavaluant. I quan s'acaba el bolus de 10, pots reavaluar i si és necessari, doncs un segon, un tercer, val? I el més ràpid possible. I si tenim una via i l'enfermera en pot agafar una segona, doncs el millor. Val? Si és un xoc compensat amb una tensió normal, que encara doncs, tenim cert temps d'actuació, doncs podem expandir més lentament. Val? Com expandirem? Líquids, amb cristal·loides. Val? El més utilitzat, suero salino fisiològic. També podríem expandir amb un Ringer, per exemple, tot i que el Ringer, doncs, jo crec que en el món de la pediatria s'utilitza bastant menys. Es pot utilitzar sobretot, o jo crec que s'utilitza sobretot en politrauma o així, però jo crec que en pediatria som molt amants del fisio per als bolos i l'utilitzem molt. Bueno, llavors el nen li va passant l'expansió de volèmia en aquest nen i anem fent càlculs per la rehidratació.
Llavors, aquest nen que presentava aquest estat, què penseu, que té una deshidratació lleu o una deshidratació greu? Si poguéssim calcular el Gorelick, ja us dic jo que tindria una deshidratació greu, amb la qual cosa, què faríem? Fer un manteniment, calcular les pèrdues, si us recordeu de la fórmula del pes, que en aquest cas eren 12 quilos, pel percentatge de deshidratació, que si diem que és greu, seria per 10, i per 10, no? És a dir, 12 per 10 per 10, serien les pèrdues de 1.200 mil·lilitres. I què creieu? Que hem de restar el ja administrat amb la ressuscitació que li estem passant? És a dir, amb el bolus de fisiològic ho hem de restar o no ho hem de restar? Doncs realment sí, val? Quan estem parlant d'intentar tornar el nen al seu estat d'euvolèmia, doncs el que posem a la ressuscitació inicial ho hem de restar a la perfusió de manteniment més amb les pèrdues. Vale? Quin tipus de suero utilitzarem? Doncs, bueno, glucosalium terç sempre i durant tota la rehidratació, glucosalium mig sempre i durant tota la rehidratació, fisiològic i glucosa sempre i durant tota la rehidratació, o, com a bona pregunta d'examen, si surt la paraula sempre, doncs no és correcta, doncs cap és correcta. Val? Sempre dèiem que hem d'intentar individualitzar, seguir clínicament el pacient, fer-li, per suposat, els controls analítics gasomètrics pertinents i podem anar canviant de suero durant la rehidratació, que no passa res. Val? Clàssicament ens trobarem amb deshidratacions isonatrèmiques. Les deshidratacions isonatrèmiques, com hem dit a la pregunta, doncs com les manejarem? Doncs calculant el manteniment, ja sigui per holiday o per superfície corporal, més la reposició de les pèrdues, val? Per percentatge de deshidratació per pes per 10, menys la ressuscitació inicial. Si la deshidratació és greu, és a dir, al voltant, o calculem al voltant d'un 10% del pes, hauríem de posar aquesta reposició en 24 hores. Val? És a dir, repartir tot aquest càlcul de manteniment més pèrdues en 24 hores. Si la deshidratació és lleu o moderada, doncs podríem reposar en 4 hores el que parlem d'una rehidratació ràpida. Val? Llavors, què és un suero glucosalium mig? Bueno, hem dit que un mig es refereix sobretot a la quantitat de sodi respecte al fisiològic. No? Llavors, si jo parlo de glucosalium mig, doncs diré que és un suero que porta de sodi aproximadament 70-75 miliequivalents per litre de sodi. No? Llavors, com el podem fabricar? Doncs, bàsicament, podem fer barreja parts iguals de fisiològic o suero glucosat. Vale? És a dir, jo tinc un glucosat, 500 mil·lilitres de glucosat, el 10%, i 500 mil·lilitres de suero fisiològic, si jo ho ajunto, tindré un litre d'un glucosalium mig. No? O puc afegir clorur sòdic a un glucosalium terç per completar els miliequivalents. És a dir, amb aquesta pregunta us vull fer pensar que al final la cuineta que jo dic, és a dir, la forma de fabricar el suero, la pots fer una miqueta com vulguis. Jo crec que el més sensat, si realment volem fabricar un suero o si volem fer un suero isotònic amb sucre, és fer el que he fet abans, no? Partir d'un glucosat al 5% i afegir-hi clorur sòdic per fer-lo isotònic, val? O a la quantitat de sodi que nosaltres vulguem. És el més net i dintre de tot per enfermeria, jo crec que el més fàcil de preparar. Vale? Bueno, aquest nen, imaginem-nos que té un sodi de 126. Val? Què hauríem de fer? La hiponatrèmia, el que dèiem, amb el sodi, molt de compte amb la velocitat amb el que el movem. No? Només s'ha de corregir ràpida, amb suero hipertònic, si és aguda, és a dir, si tenim clínica, sobretot clínica neurològica. Val? Com que és una deshidratació hiponatrèmica, podem rehidratar amb suero salino fisiològic. És a dir, podem posar un fisiològic amb glucosa o una glucosa amb líquids isotònics. Val? Les deshidratacions hiponatrèmiques, com les manejarem? Doncs amb solucions isotòniques. Val? Ha perdut més sodi que aigua i té un dèficit extra de sodi aquest pacient. Això ja ho poso aquí perquè us quedi la presentació per si us ho voleu mirar. No? Aquesta és la forma de calcular el dèficit de sodi que pot tenir un pacient
i en el cas que necessitéssim corregir-lo, doncs podríem administrar un terç d'aquests mil equivalents en 4 o 6 hores i la resta en menys la resta, diguem-ne, les 24 hores següents. Val? Si és una hiponatremia greu, sobretot simptomàtica, amb un sodi per sota de 120, doncs llavors sí que hauríem d'intentar pujar aquest sodi el més ràpid possible, almenys fins que s'aturés la clínica neurològica. I després, a partir d'allà, ja anar augmentant el sodi a poquet, intentant no passar-nos d'un miliequivalent o dos miliequivalents l'hora. Vale? Imaginem-nos que aquest nen, en comptes de tenir una deshidratació hiponatrèmica, té una deshidratació hipernatrèmica, és a dir, té un sodi de 165. Aquí quin suero administraríem? Doncs bé, jo crec que hi ha molta tendència a posar un glucosal un terç, és a dir, com que té molt de sodi en sang, jo li posaré un suero hipotònic, val? Un glucosal un terç que té 50 miliequivalents per litre de sodi, però llavors què estaré fent? Estaré fent que aquest sodi tingui tendència a baixar molt ràpid. Llavors, realment, les deshidratacions hipernatrèmiques les podem manejar amb solucions isotòniques, val? Ja sigui un fisiològic o ja sigui un glucosalí amb sodi 140 miliequivalents per litre. Val? I sempre les correccions, sobretot quan estem parlant de deshidratacions hipernatrèmiques, corregir de forma més perllongada, corregir el sodi en 72 hores. Val? Sempre recomanen deshidratacions hipernatrèmiques, encara que sembli mentida, o bueno, solucions isotòniques, és a dir, amb molta quantitat de sodi, val? I intentar canvis lents en l'anatrèmia, val? Menors d'un mil·limol per litre hora, que és la millor forma d'evitar l'edema cerebral. Llavors, bueno, al final, quatre pinzellades, ja estic acabant. De sueros, no?, que podríeu fer? Doncs, bueno, nen que us un centre de salut amb un TC, val? Doncs, per suposat, primer, triangle ABCD, val? Si l'han atropellat o així, no ens oblidem mai de la immunització cervical. Calcular el Glasgow, calcular la glicèmia i aquest nen, doncs, si s'ha de traslladar amb ambulància. A més, quin suero és el que li podeu posar? Doncs bé, si sospito TC, que hi pugui haver una lesió intracranial important, faré un suero fisiològic de manteniment i ja està, en principi sense glucosa, per intentar evitar l'edema cerebral, a no ser que estigui hipoglicèmic, que raro és que un nen que s'acaba de donar un cop al cap estigui hipoglicèmic. Vale? Nens amb alteracions neurològiques, convulsions, etc etc. Doncs, bueno, el mateix, triangle d'avaluació, ABCDE, assegurar via aèria, val? Mirar la glicèmia, és a dir, que aquesta alteració neurològica no sigui degut a una hipoglicèmia, que en aquest cas hauríem de corregir la glicèmia amb un bolus de sucre, val? I la sueroteràpia, doncs bé, si la glicèmia és correcta, doncs el mateix que amb el nen que s'ha posat, que ha tingut un traumatisme cranial, val? Un suero fisiològic de manteniment, que serà el que ens mantindrà el sodi el més segur possible i el que intentarà que no es moguin de tamany, diguem-ne, les neurones del nostre pacient. Val? Nen amb xocs, sepsis, etc etc, deshidratació greu, doncs, bueno, el que dèiem, triangle, ABCD, mirar la glicèmia d'aquest pacient, agafar-li dues vies si és possible, si no intraòssia, val? Llavors, bolus de fisiològic, val? Repetir si fa falta fins a estabilitzar mínimament aquest pacient. I soroteràpia, doncs, home, idealment, si poguéssiu fer un isotònic, doncs millor que millor, però entenc que al centre de salut no en tindreu, llavors aquests nens que generalment doncs, poden tenir una infecció, etc etc, doncs els podeu traslladar amb un glucosal interns, que no passa absolutament res. Val? Si tenen la glucosa alta, que a vegades doncs, per estat d'estrès, sobretot si és un pacient que pugui estar escèptic, doncs poden tenir la glicèmia alta, doncs el podríeu traslladar també amb un fisiològic que no passaria res. Pacient respiratori, doncs, bueno, el mateix, no? TEP, ABCD, plantejar-se molt en el pacient respiratori si realment necessitem o no necessitem via, no? Per alterar el menys possible aquest pacient i que a vegades el plor i de més, no? Sobretot si és una laringitis, una bronquiolitis greu, no alteri més l'estat respiratori d'aquest pacient. I aquests pacients que en principi tota la seva homeostasi interna i de més funciona bé, doncs el mateix, no? Podríeu traslladar-lo amb un glucosalí interns de manteniment, que suposo que és el que tindreu al centre de salut. Idealment, si pot ser isotònic, doncs millor que millor, però com que comercialitzats a dia d'avui, algun n'hi comença a haver, però no n'hi ha gaires, doncs bueno, és el que podríem fer.
I ja està, fins aquí la presentació. Ja dic, espero no haver-vos liat gaire, la presentació ja us la passarem i la tindreu per això, i bueno, i els dubtes que podeu tenir, doncs ara els respondrem.